Hola, què tal? Bona tarda. El Parc Audiovisual de Catalunya ha presentat la xarxa d'innovació social del Vallès. Es tracta d'una aposta del Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental i l'Ajuntament de Terrassa per abordar els principals reptes socioeconòmics amb diversos projectes que donin resposta a les necessitats actuals. També vol ser un punt de trobada de persones, empreses i entitats que apostin per consolidar nous models a partir del compromís, les noves formes de comunicació i la cooperació. Ampliem detalls després de conèixer la resta de l'actualitat. El més destacat d'aquest divendres ho fem en el següent sumari. L'Agència de Salut Pública no descarta que hi hagi més morts a causa de la gravetat d'alguns pacients ingressats pel brot de legionel·losi a Sabadell, un cas que ha causat ja 4 defuncions i 28 persones infectades. Vicenç Villatoro explica la migració a Terrassa del seu avi en la seva darrera novel·la, Un home que se'n va. L'escriptor terrassenc va viatjar a Andalusia per recuperar-ne la història. Canal Terrassa estrena aquest vespre el nou programa La nit dels savis. Jordi Dueso conduirà aquest espai setmanal centrat en la gent gran i per la gent gran. Com dèiem, els principals reptes socioeconòmics seran abordats per la xarxa d'innovació social del Vallès que s'ha presentat aquest divendres al Parc Audiovisual de Catalunya. És un projecte del Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica de la Comarca. El Parc Audiovisual de Catalunya ha acollit aquest divendres la primera sessió informativa per presentar la xarxa d'innovació social del Vallès. Es tracta d'una aposta del Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental i l'Ajuntament de Terrassa per abordar els principals reptes socioeconòmics amb diversos projectes que donin resposta a les necessitats actuals. En la presentació de la jornada, el responsable econòmic municipal ha defensat el paper de l'administració pública per impulsar mesures que donin resposta en l'àmbit de la promoció de l'ocupació i del finançament de persones i empreses. La innovació social se'ns presenta com una oportunitat per donar resposta a tots aquests efectes que la crisi ens està portant i els reptes, com us deia, que la societat vol assolir. I en aquest sentit, en aquest punt de trobada, experimentar noves formes de governança. La sessió ha comptat amb la participació d'experts en innovació i emprenedoria per aportar una visió general del projecte. En la seva intervenció, Xavier Marcet ha destacat que la innovació social ha estat una evolució del concepte de responsabilitat social corporativa. Jo com a empresa estic en una comunitat i també puc aportar aquesta comunitat. I per tant, quan em plantejo els meus resultats, també intento no només resoldre el meu equilibri, sinó puc també intentar resoldre determinats reptes socials. La xarxa d'innovació social del Vallès vol ser un punt de trobada de persones, empreses i entitats que apostin per consolidar nous models a partir del compromís, les noves formes de comunicació i la cooperació. I després com distribuir tot això? Canviant de tema, la nova JASCAVA s'ha viscut aquest dijous un debat obert a la ciutadania sobre el model d'estat i el dret a decidir. Els sindicats, partits d'esquerres i entitats ciutadanes coincideixen que és un moment històric el de poder decidir sobre el futur de Catalunya. La nova JASCAVA ha acollit aquest dijous a la tarda vespre un debat sota el títol Decidim decidir-ho tot. Els sindicats, Comissions Obreres i l'UGT l'han organitzat i els 7 convidats han parlat sobre el dret a decidir i el 9-N, però també de com millorar la democràcia i de com recuperar drets socials i laborals. La potència que té ser aquests moments protagonistes de fer néixer un nou país, això és imbatible. Fixeu-vos que el debat no és d'identitats, el debat és de sobirania. Com a la llei de la pàtria, si exclou a una part dels seus fills, això coincidirà el conjunt de les classes populars, encara que pensem en matisos diferents. Independentment de què surti el 9-N, independentment del que surti, tothom vol avançar. Tothom vol tirar endavant amb els drets socials. Tothom ha d'implicar-se, doncs, a fer a totes aquelles coses que convingui perquè aquests drets els puguem obtenir. Aquelles idees de que amb la independència ho aconseguirem tot o amb la independència se solucionaran tots els problemes que tenim plantejat, em sembla que això són debats que per sort, doncs, estan quedant bastant superats. El que és evident és que tenim l'oportunitat per fer les coses millors de com ho hem fet fins ara. Insisteixo en que construir un estat propi i independent no porta com a conseqüència necessària el fet de que construïm un país més just. Si aconseguim que hi ha moltíssima gent que, com les classes populars i treballadors de Catalunya, aspira a construir un país més just, més democràtic, a la resta de l'estat, per què hem de pretendre
fer aquesta construcció nosaltres sols. Bona part també dels que estan provocant aquestes polítiques neoliberals i austericides ara mateix estan en el govern de Catalunya. I per tant, guanyar el dret a decidir, guanyar la sobirania sí, guanyar, construir una alternativa d'esquerres per derrotar també aquest govern, per guanyar el Partit Popular a Madrid, per derrotar les polítiques neoliberals a Europa també. Jo crec que aquesta és l'aliança que hauríem de fer tots aquells que ens reclamem de l'esquerra i tots aquells que ens reclamem defensors dels interessos de les classes populars. Que el dret a l'autodeterminació és un dret que ha d'existir i que forma part de la ideologia de l'esquerra, com un factor per intentar millorar les condicions dels treballadors, com un instrument dels treballadors. I això sembla que hagi desaparegut d'aquest país. I no té res a veure amb el nacionalisme, perquè el nacionalisme sempre ha sigut un factor que ha utilitzat la dreta de qualsevol país per distorsionar i per intentar aconseguir uns objectius propis d'una oligarquia determinada. Dret a decidir-ho tot, debat nacional, debat social, en paral·lel. Perquè si no, ens equivocarem. Perquè si fem només un debat i supeditem les respostes als problemes socials a solucionar un debat, no hi arribarem, perquè perdrem gent pel camí, perquè la gent no se'n fia. L'acte ha inclòs un torn de preguntes obert a la participació dels assistents i els convidats han pogut respondre també les qüestions que la ciutadania ha fet arribar a través del correu electrònic o del perfil de Twitter. És important la mobilització pel dret a decidir. Doncs bé, el Centre Cultural Terrassa ha acollit aquest dijous a la tarda l'estrena del documental Història d'un futur. El documental recull les impressions de diverses persones d'edat avançada, majors de 70 anys, i de diversos orígens sobre el procés independentista a Catalunya. Tots ells expliquen les seves experiències a la guerra, la postguerra i la transició, alhora que es posicionen respecte al procés nacional català d'aquest 2014. Un dels personatges que apareix a Història d'un futur és Maria Dolors Duocastella, la Suri, que va deixar la seva opinió abans de morir. És per aquest motiu que el documental s'ha estrenat de forma oficial a Terrassa. El projecte ha estat produït, editat i muntat per Marc Clarió i ha estat possible gràcies a les aportacions econòmiques de petits mecenatges. Història d'un futur també es podrà veure a d'altres llocs de Catalunya després de la seva estrena oficial a Terrassa. Durant quasi 1.000 anys ha sigut independent. I aquest dijous a la tarda, la subdirectora general de Vigilància i Resposta a Emergències de l'Agència de Salut Pública de la Generalitat, Mireia Gené, ha destacat la gravetat del brot de legionel·losi declarat dilluns a Sabadell. Un cas que ha causat 4 morts i ha afectat 28 persones i no ha descartat que hi hagi més morts a causa de la gravetat d'alguns pacients ingressats. Gené ha concretat que la majoria de pacients ingressats són persones d'avançada edat amb patologies de base molt importants, alguns d'ells amb respiració assistida, tenint en compte que la legionel·losi deriva en pneumònia i errors multiorgànics. Ha anunciat que ja s'han desinfectat les instal·lacions d'alt risc de la zona en la qual se sospita que es va originar el brot, són 38 torres de refrigeració, i que ara es procedirà a desinfectar també les de baix risc, com a punts de rec i fonts ornamentals. D'altra banda, ha dit que la Generalitat treballa intensament en el brot a través d'una comissió de seguiment que es reuneix dues vegades al dia, encara que els resultats de les anàlisis que han de donar llum sobre el possible origen no es tindran fins dilluns de la setmana vinent. I aquest divendres al matí, la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa ha aturat un desnonament a la carretera de Rubí, el número 135. Gràcies a la pressió exercida pels membres de l'entitat, que s'han desplaçat fins allà, l'execució hipotecària s'ha aturat. L'afectat es diu Sergi i viu en un pis amb les seves dues filles, una de les quals és menor d'edat. Fins a 9 testimonis han contradit la versió policial per la mort del jove Jonathan Carrillo ara fa 5 anys en el judici que s'està fent durant tota aquesta setmana a l'Audiència Provincial de Barcelona. Dos d'aquests testimonis, mare i filla, són dues veïnes del barri del Bonaire, les quals han manifestat davant del jutge que Carrillo es va caure a terra per la bufetada d'un dels policies. Recordem que el principal acusat va negar dilluns haver-li pagat, mentre que els quatre policies de la patrulla remarcaven que la víctima va caure sola i es va fer un cop al cap amb la vorera. D'altra banda, els quatre sanitaris de les ambulàncies també van negar que els agents els informessin
que Jonathan Carrillo hagués patit un cop al cap. També els metges que el van atendre a Mútua de Terrassa han declarat que si no li van fer les proves al servei d'urgències és perquè només se'ls va dir que el pacient patia una intoxicació etílica. Més notícies. L'investigador del campus de la UPC a Terrassa, Joseba Quevedo, és el nou president del Comitè Espanyol d'Automàtica. El CEA aplega les principals universitats i centres de recerca de l'Estat en el sector de l'automàtica, la robòtica i la visió artificial. Quevedo presidirà el comitè durant els propers 4 anys. Joseba Quevedo és catedràtic d'Enginyeria de Sistemes i Automàtica des del 1990. Va cursar Enginyeria Tècnica en Electrònica Industrial a l'Escola Politècnica de Mondragón, a Guipúscoa. Des de l'any 1979 és professor de la UPC, inicialment a Barcelona, i l'any 1989 es va incorporar a l'Ensellat de Terrassa. Actualment dirigeix el nou centre específic de recerca de la UPC Center for Supervision, Safety and Automatic Control, format per més de 30 investigadors de la UPC, principalment del campus de Terrassa, i que té la seu a l'edifici Gaia. La llibreria Sinúcia del carrer Montserrat de Terrassa ha estat l'escenari aquest dijous a la tarda de la presentació del llibre A les 8 al Raval, amb la participació dels seus realitzadors. La presentació del llibre ha estat acompanyada per la projecció del documental sota el mateix nom, A les 8 al Raval. És un diàleg sobre allò que s'ha obert amb el moviment del 15M, segons els seus autors. Així, en el llibre apareixen les places i els anomenats col·lectius com el no ens representen, som persones o no som mercaderia en mans de polítics i banquers, entre d'altres. Aquesta activitat ha servit per encetar, per donar el tret de sortida a l'agenda de la llibreria Sinúcia, que durant el curs, a banda de presentacions de llibres, oferirà xerrades, projeccions, sessions formatives i també club de lectura, entre d'altres activitats. Moment ja per la informació esportiva, ampli avui divendres, pensant també en el cap de setmana i també parlant d'ahir dijous a la nit, perquè el natació va quedar eliminat per l'Atlètic Barceloneta de la Copa Catalunya de Waterpolo en perdre per 9 a 8. Era partit corresponent als quarts de final de la Copa Catalana de Waterpolo. Parlem ara d'hoquei herba, perquè Club Egara i Club Deportiu Terrassa busquen els primers títols de la temporada en el Campionat de Catalunya d'hoquei herba, tant en categoria masculina com en femenina. En fèmines, el títol serà per Egara o Polo, que juga en la final aquest dissabte al camp del Júnior de Sant Cugat. Aquest cap de setmana se sabran els guanyadors del Campionat de Catalunya d'hoquei herba, tant en la categoria masculina com en la femenina. Dissabte, a 4:45 de la tarda, es disputen les semifinals entre Club Deportiu Terrassa i Real Club de Polo, a les Pedritxes, i entre Club Egara i Futbol Club Barcelona, al Pla del Bonaire. Els vencedors d'aquestes eliminatòries es veuran les cares diumenge, a 12:45 del migdia, a les instal·lacions de l'Egara. A priori, els ratllats, vigents campions de la competició, i el Polo surten com a favorits. A 11:15 del matí hi haurà el partit per la medalla de bronze. El palmarès d'aquest campionat l'encapçala el conjunt barceloní amb 30 títols. Club Deportiu Terrassa i Egara en tenen 20. Aquest dissabte, però, ja se sabrà qui és el guanyador d'aquesta competició en la categoria femenina. Club Egara i Polo van accedir a la final després de derrotar el vigent campió, el Júnior, i l'Atlètic en semifinals. El partit, que decidirà el títol, tindrà lloc a 12:45 del migdia a les instal·lacions del Júnior. Abans es jugarà l'enfrontament pel tercer i quart lloc entre les anfitriones i l'equip de Can Sales. El palmarès femení de la màxima competició de l'hoquei català l'encapçala el Club Deportiu Terrassa amb 25 títols, seguit del Polo amb 20. L'Egara en té 2, els aconseguits consecutivament les temporades 2010-2011 i 2011-2012. Ara l'equip del Pla del Bonaire vol sumar el tercer. I del hoquei herba al hoquei patins, perquè la secció d'hoquei patins de l'Esfèrica es presenta demà dissabte al pavelló de la Maurina a partir de les 8 del vespre. El club compta amb 10 equips. Serà una jornada festiva amb organització de diferents partits, així com activitats per als més petits de la casa. Entre els partits que es podran veure hi haurà el debut en competició oficial del sènior masculí. Serà a les 5 de la tarda contra el Sant Cugat. L'Esfèric buscarà un any més no patir per mantenir la categoria a la primera catalana. Hi ha canvis a la plantilla, començant pel seu entrenador, Santi Llobet, que substitueix Kevin Rodríguez. Llobet havia entrenat l'any passat al Mollet, equip
a qui veiem a les imatges. Tot i això, el tècnic no es podrà seure a la banqueta en aquesta primera jornada i l'equip el dirigirà Jordi Calafell, entrenador del sènior d'hoquei Lliga Femenina. Pel que fa a la plantilla, l'Esfèric té les baixes de Ricard Sallarès, Ernesto Hidalgo i el porter Òscar Anglada respecte a la temporada passada. Tots tres han marxat al Bigues i Riells. L'única incorporació és el porter Pau González, procedent de l'Olot, tot i que la setmana vinent es podria tancar el fitxatge de dos jugadors de camp. I diumenge la selecció catalana amateur de futbol partirà cap a Moldàvia de cara a disputar la fase intermèdia de la Copa de les Regions UEFA com a campió de la fase estatal. El combinat català està format per 18 futbolistes, entre ells el migcampista del Terrassa Futbol Club, David Batanero. L'equip, dirigit per Toni Almendro, s'ha entrenat aquest dijous al migdia a les instal·lacions del CAR de Sant Cugat i aquesta tarda de dijous s'ha disputat un amistós amb el Cornellà. La selecció catalana debutarà dimarts vinent contra el conjunt ucraïnès del Pia Tikatska. Albert Vivó, jugador del Gavà i capità de la selecció en catalana, ha parlat dels objectius de l'equip en aquesta competició. La veritat que no tenim molta informació sobre els rivals, però bueno, anem allà al primer partit a intentar sumar els 3 punts i una vegada hem jugat al primer partit tindrem més informació dels altres rivals perquè jugaran el mateix dia i a partir d'allà doncs, bueno, informant-se i intentar sumar els altres 3 punts següents. L'objectiu a curt termini és guanyar el primer partit perquè en una fase de 3 partits si perds el primer partit doncs, se't complica una mica perquè ja depens dels rivals. Una vegada sumem els 3 punts, doncs, intentar guanyar els altres partits per intentar passar la fase. Aquest cap de setmana comença la Lliga dels equips masculins de bàsquet de la ciutat. Club Natació Terrassa, Club Bàsquet Sant Pere i Esfèric es tornen a veure les cares a Primera Catalana. Després del descens de Copa Catalunya, els tres equips agarencs tornaran a jugar junts a Primera. Tal com va succeir fa 2 temporades, Sant Pere Solmania, Esfèric i Club Natació Terrassa es tornaran a trobar a la Primera Catalana, al no poder mantenir la categoria a la Copa Catalunya. Els tres equips agarencs, enquadrats al grup 3, debuten aquest cap de setmana. L'únic que ho farà a casa és el Club Natació Terrassa contra el Nou Badia. El conjunt estarà dirigit aquesta temporada per Cesc Ayora, procedent del Corbera. La plantilla presenta 6 cares noves. El base escorta, Àlex Fàbregas, del Sant Cugat, l'aler Adrià Retrés, del Cornellà, l'aler pivot Gerard Berengueres, del Sant Fruitós, el pivot Àlex Solà, de la Unió Manresana, i el també pivot argentí Darío Toledo, que militava al Burgos de la Lliga EVA. L'ala pivot Juan Monterrubio, del sènior B del club, s'incorpora definitivament a la primera plantilla. El Sant Pere, per la seva banda, debutarà dissabte a la pista de la Salle Horta. L'equip de Xavi Camacho és pràcticament nou perquè s'han produït 9 incorporacions. Els bases Jordi Pigem, del grup Barna, i Jordi Sancho, del Badajoz d'EVA. Els alers Albert Vidal, del Sabadell d'EVA, i Arnau Sanauja, del júnior del Sabadell, els alapívots Edu Brunet, del Sabadell d'Eva, Albert Juanico, del Club Natació Terrassa i Víctor Roche, del Regina Carmeli. I també el pivot Edu Feliu, del Sant Jordi. També puja el primer equip Carles Grau, del Sub-21. L'Esfèric juga dissabte, però a Calafell. L'equip es renova respecte al de la temporada passada. José Luis Aranda substitueix Manel Blanco a la banqueta. De moment, els de la Sagrada Família compten amb 9 jugadors. Les incorporacions són el base Xavi Reche del Sant Quirze, l'aler Javi Sánchez del Sant Pere i els pivots Kevin Terese, també del Sant Pere, i Toni Aguilar del Sant Cugat B. En aquests primers partits, jugadors del sènior B i del sub-21 completaran la convocatòria. També arrenca aquest cap de setmana la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet, la màxima competició de l'esport de la cistella català, que tindrà un any més la Joventut Esportiva Terrassa, la JET, com a únic representant de la ciutat. Les agarenques debutaran a Can Jofresa aquest diumenge a 6:15 de la tarda davant del Barça Sant Feliuenc. La JET presenta força novetats. Jordi Segura, entrenador la temporada passada del sènior B de l'entitat, substitueix Pere Sancerni. A la plantilla, les novetats són Sílvia Diau, procedent de l'Uni Girona B, i dues jugadores que pugen del segon equip, Cèlia Andúques i Helena Díaz. Com en les darreres temporades, la Copa Catalunya està dividida en 2 grups de 10 equips. La JET es troba en el primer i buscarà quedar entre les 5 primeres de la primera fase per tal d'assegurar-se la permanència de forma automàtica.
Atenció, sardanistes, i a tot el públic en general que li agradin les sardanes, perquè la CERT dedica la festa sardanista als 150 anys de Creu Roja i a Tito Pauls. El president de Creu Roja de Terrassa, Marià Gallego, ha donat el tret de sortida a la diada aquest dijous amb la lectura del pregó. Entre aquest dissabte i diumenge s'interpretaran fins a 43 sardanes a la plaça Vella. L'agrupació sardanista de Terrassa, la CERT, dedica la 31a Diada Sardanista i 42è Aplec de Terrassa a reconèixer la tasca de Creu Roja, coincidint amb els 150 anys de l'entitat internacional. Precisament, el president de Creu Roja de Terrassa, Marià Gallego, ha donat el tret de sortida a la Diada amb la lectura del pregó. L'altre gran protagonista del cap de setmana serà Tito Pauls, qui va ser vicepresident de la CERT i president del Mercat de la Independència, mort al març. L'agrupació li vol agrair la dedicació al món sardanístic amb la ballada, dissabte a la tarda, de la sardana El Tito del Mercat, creada pel desaparegut Tomàs Gil Membrado, a qui també es vol retre homenatge. Tito Pauls va ser un dels puntals importants en els últims 15 anys. Què vol dir amb això? Vol dir que va ser una persona que va posar moltíssimes hores amb el que ell considerava primordial, fonamental. Ell, per ell, el més important era ensenyar, el més important era compartir. El més important no era si ballaves més bé o més malament, però ell, quan sonava el flabiol, era el primer que sortia al centre de la plaça. La Cobla Ciutat de Terrassa, la Principal de Terrassa, la Sant Jordi de Barcelona i la Mil·lenària de Perpinyà interpretaran un total de 43 sardanes entre el dissabte 20 i el diumenge 21 de setembre a la plaça Vella. La gran quantitat de peces farà que enguany siguin interpretades amb reducció de tirades. Diumenge a la tarda no hi faltarà el tradicional concurs de colles improvisades, a més del ball de la sardana Voluntariat, en homenatge a la Creu Roja. L'acte de dijous a la Casa Alegre de Sagrera ha servit també per presentar el càntir d'enguany, que s'ha elaborat a Breda. El periodista i escriptor terrassenc Vicenç Villatoro torna a la literatura amb una història que balla entre Andalusia i Catalunya. Un home que se'n va, explica les causes de la migració del seu avi des de Castro del Río a Terrassa quan tenia 60 anys. La novel·la ha sortit aquest dijous a la venda. Vicenç Villatoro explica en la seva darrera novel·la, Un home que se'n va, les causes que van fer que el seu avi abandonés Castro del Río, un poble blanc i immòbil de Còrdoba, a l'edat de 60 anys. Emigrar és un fet dramàtic però universal, diu l'autor terrassenc. El seu avi va prendre la decisió després d'una vida agitada i va escollir Terrassa per tornar a començar. Un sastre cordobès republicà, probablement maçó, que creu en el progrés, en la indústria, en el comerç, segur que pensa que això de Catalunya està més a prop del món on voldria viure que el món on ha viscut abans. I per tant tinc la sensació que Terrassa no és una decisió atzarosa en el mapa, ni és allò només una decisió d'intendència, sinó que, verbalitzada o no, té un punt d'idea, és a dir, que participa d'un cert somni català. Si hi ha un tros de Terrassa que surt en el llibre, és aquest. És a dir, aquest és un llibre que passa fonamentalment a Castro del Río, a Còrdoba, perquè és un llibre sobre per què se'n va una persona, no què li passa quan arriba. Però hi ha un cert epíleg, més o menys llarg, de la pròpia memòria, i aquest passa en el que en deien en aquells moments les cases dels italians. Pràcticament amb la mateixa edat que Vicente va marxar del seu entorn, el net escriptor s'encara a la figura enigmàtica de l'avi. Un home que se'n va és una obra literària narrativa que té la particularitat que els esdeveniments, els personatges i les situacions són certes. Una novel·la testimonial i de reconstrucció del passat. Un cop mort l'avi, l'escriptor va fer uns quants viatges a Andalusia acompanyat del seu pare per reconstruir entre tots dos la gran història d'un de tants homes i dones que un dia van deixar el poble sense saber si hi tornarien mai més. Un viatge als orígens per entendre la Catalunya actual i la del futur. L'home que se'n va, editat per Proa, es troba a les llibreries des d'aquest mateix dijous. El dia 26 a les 7 de la tarda es presenta a la BCT. Però no van fer. I ara us parlem d'aquesta casa de Canal Terrassa Vallès que estrena aquest vespre un nou programa. El seu títol és La nit dels savis. Jordi Dueso conduirà cada divendres un espai de debat, divulgació i participació de 50 minuts de durada centrat en la gent gran i també per a la gent gran. Canal Terrassa estrena aquest vespre un nou programa La nit dels savis.
Cada divendres, a partir de les 9, Jordi Duesso conduirà a la televisió local un espai de debat, divulgació i participació centrat en la gent gran i per la gent gran. Durant 50 minuts, diversos convidats aportaran la seva opinió i experiència sobre un tema concret relacionat amb el col·lectiu. Aquest primer programa tractarà sobre l'envelliment actiu. Analitzarà els canvis demogràfics experimentats en els darrers anys, l'augment de l'esperança de vida i la disminució de la natalitat. Per parlar-ne, els convidats seran avui Belén Montes, Lourdes Forn, Toni Navarro i Anna Coromines. A més, la Nit dels Savis comptarà cada setmana amb la participació del públic, entre 8 i 12 persones que podran intervenir al llarg del programa. Canal Terrassa emetrà un total de 13 programes durant aquesta temporada. El Centre Cultural Terrassa acull fins al diumenge 5 d'octubre l'exposició Ritmes d'Inspiració per a la Trobada, que aplega una trentena d'obres semiabstractes de l'artista terrassenca Núria Serra. L'origen de la mostra és la generositat desinteressada de Serra. La pintora ha cedit les seves creacions a la Trobada, el restaurant del temps ideat i gestionat per la xarxa local d'entitats inclusives a l'EI. Cada cèntim que s'obtingui de la seva venda es destinarà a la sostenibilitat financera de la Trobada. Als quadres exposats, l'autora utilitza el que es coneix com a tècnica mixta sobre tela o fusta i combina tonalitats clares. Amb imatges de l'exposició de Núria Serra al Centre Cultural, acompanyades per la veu de Sílvia Pérez Cruz i la cançó Tonada de Luna Llena, acomiadem l'informatiu. Recordin que poden seguir informats aquí a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Els desitgem que passin molt bona tarda i també molt bon cap de setmana. A reveure. Así es como se enamora.